La compra del solar de l'antiga fàbrica Alsamora condiciona la reforma viària del carrer Pou del Glaç d'Olot. El projecte que volia aplicar l'equip de govern de la ciutat es troba aturat des de la prova pilot que es va dur a terme el passat mes de maig. Les queixes dels veïns sobre la reestructuració del trànsit, sumat al fet de no conèixer quins usos tindrà el solar en el futur, fan que de moment no s'hagi tocat res en la circulació d'un carrer clau pel moviment dels vehicles a la ciutat. No hem pres cap decisió i tardarem encara una mica a prendre'n per un motiu, perquè a finals del mes de desembre, o durant el mes de desembre, es va produir la compra-venda de la parcel·la on hi havia hagut abans la fàbrica Alsamora. Benvinguts a les notícies. Ara per ara, els únics canvis que hi ha hagut respecte al trànsit a la zona corresponen a altres carrers adjacents al Pou del Glaç, com l'Avinguda Reis Catòlics o el Pont de la Ceràmica. Aquesta és la nostra portada d'avui, però com sempre tenim altres informacions. Controvèrsia per les obres en un mas proper al volcà Croscat. L'Ajuntament d'Olot es troba enmig d'un litigi judicial després d'autoritzar les obres de rehabilitació d'un mas de Batet de la Serra, conegut com la Canova Petita. L'alcalde Josep Maria Coromines va explicar al darrer ple que el Tribunal Superior de Justícia ha donat la raó a un veí que va presentar una denúncia en relació als treballs. Els serveis jurídics del consistori estudien ara com resoldre el cas. I en matèria d'ocupació, dels 4 speed dating organitzats per l'àrea d'ocupació de Dinàmic n'han sorgit 29 contractacions. Les dades fan que Dinàmic ja prepari noves jornades d'ocupació per aquest any 2018. D'altra banda, el projecte Més 60, també de Dinàmic, preveu ajudar a persones que es troben amb dificultats per accedir a la jubilació. I en cultura creix la compra d'entrades dels espectacles de Olot Cultura per internet. És el que s'extreu de les dades del darrer trimestre del 2017 en comparació amb el mateix període de l'any anterior. El canvi de tendència coincideix amb l'inici de les obres del Firal, però des del consistori creuen que no hi ha influït. La reforma viària del carrer Pou del Glaç d'Olot es troba aturada. En el darrer ple municipal, l'equip de govern va explicar que la compra d'un particular del solar de l'antiga fàbrica Alsamora ha refredat el projecte, que s'haurà de revisar un cop es sàpiga quin ús tindrà l'espai. El passat mes de maig, a Olot s'hi va dur a terme una prova pilot al carrer Pou del Glaç i als carrers adjacents, amb diferents modificacions viàries per comprovar si millorava el trànsit de la zona. Però les solucions proposades per l'Ajuntament d'Olot, sorgides d'un estudi previ, no van convèncer ni els veïns dels barris afectats ni els comerciants. Tot i ser un dels objectius de l'equip de govern, la reforma viària del carrer segueix aturada 8 mesos després de la prova. A instàncies d'Olot en Comú durant el ple, el consistori afirma que no ha pres cap decisió al respecte per la compra del solar de l'antiga fàbrica Alsamora, que pot comportar modificacions en el projecte. No hem pres cap decisió i tardarem encara una mica a prendre'n per un motiu, perquè a finals del mes de desembre, o durant el mes de desembre, es va produir la compra-venda de la parcel·la on hi havia hagut abans la fàbrica Alsamora. En uns mesos tindrem més informació respecte a les intencions que volen fer allà, que això hauria de poder provocar la vorera, el bicicarril i tot això s'hauria de poder fer allà, i poder llavors hauríem de reconduir alguna cosa d'aquest estudi. Per tant, esperarem a clarificar una mica això, que insisteixo, no és una cosa immediata, sinó d'una mica de temps, per llavors ja en tot cas prendre alguna decisió i fer el que puguem fer en aquella zona i també pressupostar i acabar de refer el projecte. Mesos enrere, entre els veïns i comerciants de la zona, es va impulsar una recollida de signatures arran de la revisió del trànsit per demanar un nou carrer d'accés al Pou del Glaç. Els mateixos promotors de la iniciativa, que va recollir 136 signatures, troben bé que, de moment, el carrer mantingui les seves característiques tradicionals a l'espera de redefinir el projecte. Em sembla bé, perquè si tots els veïns un demana que un carrer es faci de sentit únic, l'altre que es faci de doble sentit, si no s'arriba a cap acord, em trobo que està bé que de moment estigui aturat fins que no es vegi una solució adequada. De totes formes, segons els promotors, el carrer segueix presentant deficiències en diferents camps. El carrer és molt estret, hi ha poc aparcament i els cotxes, diguéssim, trenquen els retrovisors pel poc espai que hi ha. Després, jo una solució que trobaria és reduir el puesto de vianants i el puesto bicicarril, ja que passen poques bicicletes,
podríem engrandir, així tindríem dos sentits i podríem fer els aparcaments, potser engrandir aparcaments i no hi hauria aquests problemes. Fins ara no s'ha fet cap canvi a la circulació viària del carrer Pou del Glaç. Tot i això, arran de la prova sí que s'han modificat algunes característiques del trànsit d'altres carrers implicats en la reestructuració temporal. Alguna cosa hem ja implementat, poques, però alguna cosa hem implementat, com pot ser deixar el tercer carril a l'Avinguda de Reis Catòlics o millorar la sortida dels vehicles pel carrer Pere Lloses, donant dos carrils de sortida quan només en teníem un, o el carril de direcció única que hem deixat en el pont de la Ceràmica per millorar el carril bici i també la mobilitat per persones amb dificultats de mobilitat. Malgrat els diferents inconvenients que s'han anat generant arran d'aquesta reforma del carrer Pou del Glaç d'Olot, l'Ajuntament està convençut que cal millorar aquesta via i que, per tant, el projecte de reordenació s'haurà d'afrontar tard o d'hora. I l'Ajuntament d'Olot es troba enmig d'un litigi per les obres de rehabilitació d'un mas de Batet de la Serra, conegut com la Canova Petita, tot i que inicialment es van autoritzar les obres que s'havien planificat d'acord amb les normatives. L'alcalde d'Olot va explicar al ple que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha donat la raó a un veí que va denunciar irregularitats en les obres. Aquest és el mas La Canova Petita d'Olot, una antiga masia situada a Batet de la Serra que s'ha reformat recentment. Segons informació municipal que es pot consultar al web de l'Ajuntament d'Olot, la casa forma part del catàleg de masies i cases rurals situades en sòl no urbanitzable, ja que es troba en un entorn privilegiat, al parc natural de la zona volcànica de la Garrotxa, just al costat del volcà Croscat. Precisament en el darrer ple municipal, l'alcalde va donar compte d'una sentència contrària a l'Ajuntament d'Olot, que és l'organisme que va autoritzar les obres de rehabilitació i ampliació del mas. Ens varen demanar un permís que es va concedir, sabem, hi va haver-hi doncs, una reclamació per part d'uns veïns i tot i que vàrem parar les obres i vàrem decretar una suspensió de les obres i vàrem mirar-nos-ho tot, ens va semblar que tot estava correcte. Inicialment els jutges van donar la raó al consistori i les obres van tirar endavant, però, segons explica Coromines, els veïns que havien presentat la denúncia van recórrer la decisió, elevant-la al Tribunal Superior de Justícia, que finalment els ha donat la raó. Ara els serveis jurídics del consistori estudien la millor manera de resoldre el cas, presentant un recurs de cassació o arribant a un acord amb el demandant. L'execució de la sentència podria implicar l'enderroc de part de la casa. Passa de vegades, que hi ha gent que dones una llicència, algú ha fet alguna cosa que no és estrictament la llicència i després, sense acabar d'arribar als tribunals, els mateixos serveis tècnics municipals demanen l'enderroc de la part que no és legal. Vull dir que hi ha tot un seguit de procediments que no són estranys. Acabem de veure exactament què és el que es necessita fer per trobar-hi una solució aquí i jo crec que si podem arribar a alguna mena d'acord sense continuar amb més denúncies i tot això, doncs jo també estic d'acord en que això seria el millor. Olot Televisió s'ha posat en contacte amb el propietari de la casa i el seu advocat, que han declinat fer declaracions. I l'àrea d'ocupació del Consorci Dinàmic va engegar a finals d'any un programa dirigit a persones de 60 anys o més amb dificultats per accedir a la jubilació i fins al moment ja s'hi han interessat una vintena de ciutadans. Per altra banda, es treballa en l'organització de noves jornades per facilitar el contacte entre empreses i treballadors. La bona valoració de la primera jornada d'ocupació en xarxa celebrada a l'octubre va donar lloc a diversos speed datings, contactes breus entre empreses i candidats. Fins al moment a Olot se n'han celebrat 4 dedicats als sectors de l'hostaleria, les activitats turístiques i els supermercats, en els quals hi ha participat 41 empreses, 149 candidats i s'han realitzat 29 noves contractacions. Aquestes dades fan que l'àrea d'ocupació de Dinàmic ja es plantegi l'organització de nous speed datings. Valorem positivament aquest tipus d'iniciativa i ja estem treballant amb nous speed datings durant el 2018. Segurament repetirem alguna trobada en relació als supermercats i és molt probable que també fem alguna cosa en relació al sector del plàstic, amb diferents empreses del sector del plàstic que estan interessades. És una iniciativa que ens ajuda sobretot a atraure gent jove amb talent que són d'Olot i de la Garrotxa i que ara treballen en altres ciutats, en altres comarques, i que és una manera d'atraure-les cap aquí,
que coneguin les empreses que tenim a la nostra ciutat i a la nostra comarca. Per la seva banda, Dinàmic centra la seva atenció en aquelles persones de 60 o més anys que tenen dificultats per executar la seva jubilació. Dels interessats s'estudia a títol individual cada cas i si es detecten carències de cotització es quantifiquen per tal que la persona conegui les opcions que té i pugui resoldre la seva situació de la millor manera possible. Persones que o bé els falta algun mes o algun temps per tenir tota la cotització, que tenen dubtes, i aquí doncs, recordar que tenim un servei gratuït on totes aquestes persones poden anar al Mas les Mates i en allà un servei especialitzat els assessorarà sobre quines són les seves possibilitats a l'hora de tenir la jubilació. En dos mesos, una vintena de persones han acudit al Mas les Mates per interessar-se pel projecte Més 60. Segons Dinàmic, a Olot hi ha 253 persones de 60 anys o més que es troben en situació d'atur. Ha arribat el moment de fer una pausa, però no marxin perquè a la tornada hi posarem música. Parlarem dels artistes que participaran al cicle de concerts Jazz Olot. Dani Nello i los saxofonistes salvajes inauguraran el Jazz Olot aquest divendres a les 10 del vespre a la sala El Turín. Més endavant els seguiran altres propostes que els avancem després de la pausa. Fins ara. Tornem de la pausa i anem a les preses, que aquest mes d'agost va iniciar la primera fase de les reformes de la llar d'infants al Rajolet del municipi. Ara el consistori presenc ha tancat la segona fase de la reforma amb els lavabos i el mobiliari, unes actuacions que han tingut un cost de 20.000 euros. Un dels grans projectes de les preses a nivell d'actuacions en equipaments municipals durant el passat exercici ha estat la llar d'infants al Rajolet. Les millores que es van executar durant la primera fase iniciada a l'agost van consistir en la renovació dels canviadors i el canvi de les obertures. Ara ha acabat la segona fase de les obres, la qual ha renovat els lavabos i mobiliari com taules i cadires. El servei més important a la llar d'infants, com et comentava abans, quedarà una llar d'infants totalment renovada. En tema de lavabos vam fer els canviadors fa poc, a l'estiu, ara hem fet tot el tema de lavabos, per tant quedarà les obertures, també s'han canviat totes amb alumini, per tant intentem que en tots els llocs hi hagi la seva actuació per estar al moment, en el dia, doncs, amb el tema de l'estalvi energètic. Segons l'Ajuntament de les Preses, el cost d'aquesta darrera fase de les obres ha estat d'uns 20.000 euros, 15.000 en el cas de les obres i 5.000 pel mobiliari. Creix la compra d'entrades pels espectacles d'Olot Cultura a través d'internet. És el que s'extreu de les dades de l'últim trimestre del 2016 en comparació amb el mateix període d'aquest any passat, on les obres del Firal han afectat el dia a dia de diversos equipaments culturals de la ciutat, com la Sala El Turín o el Teatre Principal. El passat 1 d'agost es van posar en marxa les obres del Firal, que a poc han anat afectant d'una manera o altra la rutina habitual de la zona. El Teatre Principal, per exemple, ha hagut de canviar la porta d'entrada i ara s'accedeix per la plaça del teatre, a la sala de Carbonera. La sala del Turín també s'ha vist afectada. La venda d'entrades d'Olot Cultura des de l'estiu i coincidint amb les obres marca un canvi de tendència en els hàbits de compra dels garrotxins. Per exemple, la venda d'entrades a Can Trinxeria s'ha reduït en pràcticament un 2%. L'últim trimestre del 2016 es compraven el 13,67% de les entrades allà i a l'últim trimestre del 2017 l'11,83%. Progressivament, doncs, cada vegada es compra més per internet, això no és només a casa nostra, és en general al país, i tenim ara, doncs, que hem fet el tancament de les vendes del 2017, que podem comparar les dades amb el 2016, veiem que per internet, doncs, el 2016 es van vendre el 43% de les entrades i aquest 2017 ja s'ha venut el 50% de les entrades a través d'internet. La resta, la gent s'apropen a les oficines de venda del Teatre Principal, sobretot, que és allà on es ven més, a Can Trinxeria, i en algun cas anecdòtic, doncs, si és un concert organitzat, per exemple, per l'Escola de Música, doncs es poden vendre entrades també allà, però no és el més habitual. Ara la meitat de les entrades d'Olot Cultura es compren per internet, concretament un 49,70%. Això són 5 punts més que el mateix període de l'any passat,
o les entrades adquirides a través de la xarxa significaven un 42,87% del total. Pensem que aquest canvi de tendència amb els hàbits de compra tingui a veure amb les obres del Firal. Això segur que no afecta, perquè és progressivament, quan compares les dades amb anys anteriors, cada vegada més la gent compra a través d'internet. El teatre també ha vist com les taquilles veien reduïda la seva activitat en dos punts, des del 33,76% del total de les entrades venudes per anar a veure una obra fins al 31,80% actual. Un canvi de tendència que també afecta les vendes en altres llocs, com explicava Pep Berga, del pràcticament 10% al gairebé 6,5%, el que significa que el percentatge d'entrades que s'ha deixat de vendre presencialment s'ha començat a adquirir per internet, en un canvi de tendència que sembla s'instal·larà definitivament aquest 2018. I aquest divendres Olot tornarà a ser ciutat de jazz. Dani Nelo i los saxofonistas salvajes obriran el cicle de concerts Jazz Olot aquest semestre, que s'organitza conjuntament amb la Sala Jamboree de Barcelona. Tres propostes de primer nivell aterraran a la capital garrotxina aquest semestre en el marc del cicle Jazz Olot, que arriba a la seva novena edició. El primer concert farà aixecar el públic de la cadira. Dani Nelo i los saxofonistas salvajes, amb 7 músics sobre l'escenari, revisaran alguns dels temes de les grans figures del saxo. I en Dani el que fa és que recupera aquella música, aquell rock, rhythm and blues, que es va fer famós o popular entre els joves de la meitat del segle passat, dels anys 50. Agafa els noms propis d'aquella època i els fa reviure ara en un concert que és realment delirant. El segon concert del cicle anirà a càrrec d'un dels trios de jazz del panorama musical de casa, el format pel menorquí Marco Mezquida, el saxofonista malagueny Ernesto Brignac i el bateria gironí Ramon Prats amb M.A.P. Cada un en el seu instrument escollirà els seus referents i entre tots en faran unes variacions del que s'anomena el free jazz, que no deixen de demostrar-nos el seu virtuosisme i la bona entesa que tenen entre ells com a músics. Per últim, la personal veu de Mariola Membrives, acompanyada de Jordi Bonell a la guitarra, Gorka Benítez al saxo i Massa Kamaguchi al contrabaix, farà el darrer concert del cicle d'enguany, el 13 d'abril, amb un repertori que va més enllà del jazz. És actriu, és cantant i és sobretot una artista flamenca, és llicenciada a l'ESMUC en flamenc i en jazz, i ens ve a presentar això, un concert de jazz que passarà pels molts estils, des dels tangos una mica a tot arreu, amb aquest deix flamenc que la caracteritza. Les entrades per tots els espectacles ja estan disponibles a Can Trinxeria, la taquilla del teatre principal i al web www.olotcultura.cat. També es pot comprar un abonament per assistir als tres concerts. Acabem, com sempre, avançant-los quina és la situació meteorològica per les properes hores. El temps segueix estable, però a partir de dijous podríem viure alguns canvis. Segons el pronòstic del servei meteolot.com, la nuvolositat augmentarà i no es descarta algun ruixat a darrera hora del dia. Divendres viurem una jornada inestable, amb pluja i una cota de neu que podria baixar ràpidament dels 1.500 metres a la mitjanit als 700 a mig matí. Notarem un important descens de les temperatures. El nostre meteoròleg Lluís Mi Pérez ens explica de seguida els detalls d'aquest pronòstic. Nosaltres abans actualitzem els titulars del dia. La reordenació del trànsit del carrer Pou del Glaç d'Olot segueix aturada 8 mesos després de la prova pilot que s'hi va dur a terme. Les queixes dels veïns i els nous usos del solar de l'antiga fàbrica Alsamora faran modificar el projecte, però el consistori manté la intenció de millorar la via actual. L'Ajuntament d'Olot es troba enmig d'un litigi per les obres de rehabilitació d'un mas de Batet de la Serra, conegut com la Canova Petita. L'alcalde Josep Maria Coromines va explicar al darrer ple que el Tribunal Superior de Justícia ha donat la raó a un veí que va presentar una denúncia en relació als treballs. Els serveis jurídics del consistori estudien ara com resoldre el cas. Dels 4 speed datings organitzats per l'àrea d'ocupació de Dinàmic n'han sorgit 29 contractacions. Les dades fan que Dinàmic ja prepari noves jornades d'ocupació per aquest 2018. Per altra banda, amb el projecte Més 60, Dinàmic preveu ajudar persones que es trobin amb dificultats per jubilar-se. Creix la compra d'entrades d'Olot Cultura per internet, és el que s'extreu de les dades de l'últim trimestre de 2016 en comparació amb el mateix període de 2017, on les obres del Firal han afectat diversos equipaments culturals de la ciutat, com la Sala del Torín o el Teatre Principal.
És tot de moment al web olot.tv, així com a les xarxes socials d'Olot Televisió. Ja saben que hi trobaran totes les notícies d'última hora que afecten la Garrotxa. Gràcies per seguir-nos i fins la propera edició. Hola, què tal? Molt bon dimecres. Un temps encara suau a les tardes, unes temperatures que tornen a fregar els 15 graus a moltes zones de la Garrotxa i també encara amb aquestes sortides i postes de sol ben maques, com per exemple aquesta imatge que ens envia en Xevi Bravo des d'Olot. Dies enrere teníem aquests núvols amb aquestes formes tan curioses, sembla una cara vista de costat, aquests núvols produïts pel vent que bufa en zones elevades. De moment, al llarg de les properes hores, un temps més aviat tranquil, però cada vegada amb més núvols. De fet, el dijous estarà presidit pels núvols prims, una mica més compactes que els últims dies, per tant, cel estones carregat, sobretot al matí i al migdia, i després a la tarda uns núvols una miqueta més esfilagarsats. En qualsevol cas, per molt amenaçadors que es posin en algun moment, no deixaran de moment demà ni una gota de pluja. I les temperatures que durant la nit pujaran respecte a les últimes matinades, bàsicament perquè aquests núvols no deixaran baixar tant la temperatura. Estarem parlant de mínimes al voltant dels 2-3 graus positius, com a molt baixes, un grau potser cap a la zona de la Vall d'en Bas, uns 3 graus de mínima a Olot, 3-4 graus a la zona més baixa del Fluvià. La tarda amb temperatures confortables, però no pas massa altes, entre els 12 i els 14 graus aproximadament, que arribarem a assolir cap a zones baixes del Fluvià també. A la resta de les comarques de Girona també força núvols prims, al matí i migdia seran una mica més compactes, els núvols més gruixuts, més baixos, es donaran a prop de la costa, sobretot a l'àrea del Baix Empordà i de la Selva, però de moment demà no esperem que hi plogui. Sí que ho farà amb vista ja el divendres a la nostra comarca. La Garrotxa estarà sota la pluja, sobretot el divendres al matí, i atenció perquè la cota de neu acabarà caient fins als 700 o 800 metres. No una gran nevada, però sí que a primeres hores del divendres tindrem aquesta cota de neu baixa. Després, el divendres a la tarda, ja es començaran a obrir clarianes, primer per l'Alta Garrotxa. Un ambient força fred divendres. Baixaran en picat les temperatures. El dissabte, algunes clarianes, núvols també, però sense precipitacions. Diumenge, un cel una altra vegada una mica més tapat, sobretot a partir del migdia. Unes temperatures que tant dissabte com diumenge no variaran, per tant seran de ple hivern amb algunes gelades durant la nit. I un temps que ha tingut les últimes hores més aviat calma i placidesa. Una primera imatge és aquesta del Josep Soldevila des del Cabrerès mirant cap a la plana de Vic, tot ben emboirat a les zones baixes, en canvi, en àrees més elevades, un temps més transparent, més sec i més asserenat. I per últim, aquestes iridescències són els efectes òptics produïts als núvols prims quan els rajos de sol travessen els cristalls de gel. Estem parlant d'aquesta mena d'arcs de Sant Martí, d'aquestes coloraines que es formen en els núvols que molt sovint ens indiquen que hi ha d'haver canvis de temps. Ja diem, canvis de temps que sobretot arribaran divendres.